Hola! Què tal? Bueno, pues això és es el paisatge que estic veient tot el rato. I passo per carreteretes de dintre de la part on està més... diguéssim... Uh, eh, hi ha més, casetes, hi ha més eh, uh, puesto per poder buscar dormir. Però no les casetes, sinó que ha sembrat. I... pues això és es una miqueta, el tema aquest. Espera. Que paro un segon i us el passatge des de dalt.